Ha estat una cerimònia pietosa, breu, senzilla. Hem portat el fèretre als seus fills, Santiago Padrós i jo. En fer-ho, hem sentit el dolç pes del mestre. Alguna vegada, en els darrers anys, quan el seu cos esgotat a resistir a l'esforç enorme de la seva voluntat, Dors recolzava el seu braç en el nostre per descansar de la fatiga. Ara sentim llur pes per darrera vegada abans del camí final que farem junts. El trajecte és curt, el dia ple de llum.